El passat dimarts vam tenir una reunió tècnica amb el que seria el cap de la demarcació de costes de l'Estat, amb la qual vam posar blanc sobre negre sobre les demandes que s'havien fet a l'anterior, a finals de l'any passat, a la delegació de costes de l'Estat, i el que vam tenir és la constatació de que a l'Estat sí que a partir de quan acabi l'estiu farà una aportació de sorra al que és la platja llarga de Cubelles, una sorra que hem vist els últims anys, els últims 20 anys, que hi ha hagut una regressió important de sorra. Sí que és cert que nosaltres hauríem volgut que fos abans de començar la temporada d'estiu, però a nivell pressupostari l'Estat també, al no tenir pressupost, s'han vist obligats a això, a passar-ho passat aquesta temporada estival.